Ei, hola, com va? Espero que a vosaltres us vagi tot bé. Jo aquesta setmana m'he cagat en tot, i us preguntareu. Calzino, per què t'estàs cagant en tot? Què ha passat? Doncs ha passat que YouTube m'ha tirat la miniatura de l'altre vídeo. Aquesta. O sigui, per YouTube, la miniatura, aquesta miniatura, aquest dibuix d'anatomia és contingut sexual explícit. GG YouTube. Puto amo, gran plataforma on penjar els teus vídeos. O sigui, em cago amb tot. Aquí es poden penjar discursos d'odi i no passa res. Ara, apareixo que sembla una teta i pum, et tiren qualsevol cosa. Bravo. Com a mínim, he apel·lat a la tirada de la miniatura i me l'han tornat. Com a mínim, YouTube ha corregit el seu error. YouTube, si m'estàs veient, senyor YouTube, sé que hem començat malament. Això ha estat un petit rifirrafe. Espero que no torni a passar. I a partir d'ara portem-nos una miqueta millor. I bé, fins aquí el drama d'aquesta setmana. I començarem el que realment ens importa a tots, que és dibuixar coses. Perquè per això he fet aquest canal, per dibuixar coses. Concretament, aquesta setmana dibuixar caps, que és el que us vaig dir. Que aquesta setmana estaria dibuixant caps i caps, que és un element molt important a l'hora de fer figura humana. El cap i la cara és l'element més important a l'hora de dibuixar figura humana o a l'hora de crear un personatge. Perquè és l'element, ja no només és l'element amb el qual identifiquem algú, sinó que, a més, és el que ens marca les proporcions que tindrà el cos. És a dir, el tema dels 7 caps i mig, d'allò de, com es diu? Joder, ara no em surt. De les proporcions gregues, de l'home vell, del David i tota aquesta merda. Però realment aquesta regla es pot trencar, o sigui, si mai heu vist alguna sèrie cartoon com Steven Universe o la nova sèrie que faran ara pel Super 3, que es diu Elvis Riboldi. Sí, Elvis Riboldi, aquesta nova sèrie, doncs com podeu veure, realment el cap està desproporcionat. Realment no està desproporcionat perquè marca la proporció, però sí que està molt exagerat. Però tot i així, encara que no sigui una proporció, diguem, anatòmicament correcta, entre moltes cometes, sí que ens marca identitat, ens marca sentiments, ens marca allò que està passant al personatge, està passant per una bona situació, per una mala, per una dolenta. Llavors, és molt important no tan sols saber construir cares, sinó saber construir-les amb expressió, que és el que he estat practicant durant aquesta setmana. Així que, com vaig dir la setmana passada, si és que ho vaig dir, ara no ho recordo, seguiré un tutorial d'un il·lustrador que també fa vídeos a YouTube, com tants altres, que es diu Marc Brunet, el podeu anar a seguir. No sé si us deixaré els enllaços per aquí dalt. La setmana passada per aquí dalt no ho vaig aconseguir. Llavors, a la descripció ho tindreu sí o sí, i ja, si ho aconsegueixo, doncs ho posaré per aquí. Ja ho veureu. Ei, aquí en Calzina editant, me n'he adonat que on explicava l'exercici era massa llarg i era un puto toston. Llavors, us deixo un speed paint amb els passos que he anat seguint en pantalla. I ja està.
un cop més o menys vaig fer uns quants dibuixos d'aquests caps, o sigui, més o menys ho portava... Ja més o menys ho tenia mig dominat. El que sí que he volgut fer ha estat practicar aquest mètode per dibuixar expressions, perquè al final dibuixar una cara que no expressa res, o sigui, per un esbós, un exercici està bé, però si el que volem fer, jo què sé, per exemple, és un còmic, doncs el que volem és expressió. Llavors el que he estat fent, realment són 3 dibuixets els que he fet, no he practicat massa aquesta setmana, un petit fallo, o no està el que he dibuixat. Bàsicament he anat a la web que us vaig dir la setmana passada, Line of Action, i en comptes d'agafar figura humana he agafat expressions. I n'he anat dibuixant 3. I un home que dona la mà, o sigui, la vida, així funciona. I realment funciona molt bé aquest petit truc, o sigui, en el vídeo del Marc diu que això serveix per fer esbossos i fer petites peces, però realment va molt bé construir les cares d'aquesta manera. O sigui, és molt fàcil. A mi mai ningú m'havia dit com construir un mètode per construir una cara. Sempre les he dibuixat com de forma intuïtiva, més o menys sabent on van les coses, però mai m'havien dit això va aquí, això va aquí i això va aquí. O sigui, més o menys sí que sé l'estructura que té el que seria un crani, perquè és més o menys amb el que et fixes a l'hora de fer una cara, però mai m'havia dit ningú com començar i quins passos seguir, i m'ha anat superbé, perquè més o menys ara... O sigui, no, més o menys no. Ara tinc una estructura clara que seguir. Ara, si el que vull és fer cares rares, sé com fer-les, perquè ja no és dibuixar la cara, la cara en si. Ara és seguir, diguem, unes formes geomètriques bàsiques. El que us vaig dir la setmana passada, que no vaig fer l'exercici, d'agafar el cos i portar-lo a formes geomètriques i després dibuixaria a sobre les formes per agafar el gest del cos, el que no vaig fer, doncs aquesta setmana ho he fet amb les cares. I m'han anat de puta mare. I queden bé, o sigui, literalment, quan vaig començar a fer-les, la primera em va quedar força bé, jo vaig dir, Dios, això comença a molar. I m'han quedat cares superguapes. Després, això sí dir-ho. Si esteu dibuixant en digital i voleu fer un contrapicat, per exemple, o sigui, va superbé això. Si voleu fer un contrapicat, podeu dibuixar normal, o sigui, com si estigués mirant, diguem, normal, i invertir l'esfera, la poses del revés. I va superbé, és superfàcil, és increïble. Després, si esteu dibuixant en físic, el que és una miqueta més de treball perquè heu de fer ja, diguem, les marques en contrapicat. I això sí que és un palet més difícil. Però bueno, és molt fàcil, o més que fàcil és simple. Sí, és simple, perquè dibuixar cares és difícil. O sigui, és de les coses més difícils. No la més difícil, de les més difícils, sí. Probablement la tercera, perquè top 3 coses difícils de dibuixar de les persones diria que són primer peus, mans i cares. Que de fet serà el que treballarem la setmana que ve. És que literalment dibuixar peus i mans és horrible. He posat peus per sobre de mans pel simple fet que els peus es practiquen molt menys que les mans. És de les coses que menys es fa, perquè normalment el que es fa amb els peus és dibuixes un trianglet i a sobre hi fots, pum, sabates o el que sigui. I mai ningú practica. O és de les coses que menys es practica, perquè les mans se sent molt de... La gent practica mans, que hi ha aquí un constant esforç per saber dibuixar mans. Perquè és una cosa que es veu, les mans es veuen i realment expressen bastant. És una de les coses que ens ajuda a donar expressivitat als dibuixos. En canvi, els peus no, i és com un gran oblidat, per això l'he posat el primer, perquè ningú els dibuixa.
I realment està aquí la gent que sap dibuixar perfectament cares, aquí la gent que sap dibuixar mans a la perfecció i després hi ha, pels núvols, la gent que dibuixa peus. Això sona una mica a fetitxe de pieces, però realment així dibuixar peus costa molt, molt més que les mans. I fins aquí el vídeo d'aquesta setmana. Per la setmana que ve el que volia fer era dibuixar tant les mans com els peus. Però al final només dibuixaré les mans perquè, com he dit, dibuixar peus i mans són les coses més difícils i prefereixo centrar-me a les mans perquè també és una de les coses que més es veuen, com ja he dit, i ho trobo ara mateix més urgent per mi. I també us deixo a sota el canal del Marc Brunet, aneu-hi i subscriviu-vos-hi i mireu el vídeo d'allò per si no heu entès alguna cosa. Que pot ser, perquè m'explico com el puto cul. Com he dit, també intentaré deixar-ho per aquí, però no sé si podré, perquè sóc nou aquí. I ja sabeu, em podeu seguir a les xarxes socials, Instagram, que hi penjo els dibuixos que vaig fent al llarg de la setmana, en stories sobretot, i després quan surt el vídeo penjo l'exercici sencer. A Twitter, bàsicament, que dic l'imbècil, fer el retweet de coses que em semblen gracioses i dic tonteries. Després a TikTok, que ara mateix ho tinc abandonat, que ja veuré què faré. Suposo que hi penjaré el making of dels dibuixos, perquè també els tinc gravats. I ja sabeu, si us ha agradat el vídeo, doneu like, comenteu, compartiu i el més important, subscriviu-vos, perquè ja som 2. Tinc 2 subscriptors! I no sé, això està guai. I ja està. Ens veiem!